La idea va ser fer una investigació dels fons fotogràfics dels arxius municipals dels districtes de Barcelona, que són 10, perquè hi ha un patrimoni de gairebé 250.000 fotografies que fins al moment no s'havien investigat en profunditat. I tot això forma un conjunt molt heterogeni, molt divers, que abarca temes molt amplis, no? Des del treball, la vida quotidiana, les reivindicacions socials, la vida als barris, que un cop investigats anaven apareixent relats nous de Barcelona o relats que no es coneixien. L'exposició s'estructura en 5 àmbits temàtics. Hi ha un àmbit que es diu Ciutat i Treball, representacions fotogràfiques. Un altre àmbit és sobre els àlbums familiars, una memòria urbana. És una reivindicació de la fotografia familiar i domèstica en la història de la ciutat. Després hi ha un àmbit que és molt important, que és una mica la columna de l'exposició, que és la fotografia de carrer a partir dels fotògrafs amateurs. I una mica lligant amb aquesta pràctica de fotografia de carrer, hem dedicat un àmbit dedicant a la festa, que a més és un àmbit molt explosiu. Aquesta imatge del carrer tan important en l'imaginari de Barcelona i aquestes fotografies, però centrades més en el que és la festa urbana. Que la gent prengui consciència que les fotos que fem ara, amb els mòbils, que les fotos que tenim en un disc dur o a l'ordinador, és una memòria de futur. Llavors, que no es perdi tampoc, perquè hi ha un gran volum de material actualment que potser fer una reflexió de pensar com en algun moment una part, no tot, amb una bona edició, amb una bona selecció, això podria continuar formant part d'aquests fons. Una mica la voluntat de l'exposició és mostrar aquesta riquesa, però també continuar en aquest procés de construcció col·lectiva de memòria.